El diumenge 16 d'octubre, Villalonga festejava el Dia de la Mare de Déu de la Font amb diferents actes carregats de solemnitat que omplien els carrers en una jornada molt especial per als veïns i per a aquelles persones que, tot i no viure al poble, tornen a casa per a gaudir de la festa de la patrona. A les 12 del migdia, la capella de la Mare de Déu de la Font estava plena de gom a gom, perquè en minuts tindria lloc el trasllat de la imatge fins a l'església. La patrona de Villalonga, la Mare de Déu de la Font, està en la seva capella i des d'ací anem a fer el traslado fins a la iglesia, on es farà la missa corresponent pel Dia de la Mare de Déu i des d'allí a la nit es farà la processó a l'hora a les 9:30. I després tornarà així, que és on es queda ja en la seva casa. Sa casa és un edifici d'estil barroc amb influències neoclàssiques i una preciosa decoració a la façana on es troba la porta principal. Dins es troba la imatge de la Mare de Déu titular, que té només 13 centímetres d'alçada, inclosa la corona. Una talla renaixentista policromada de finals del segle XV o principis del XVI que representa Maria de peu i coronada, amb el xiquet al braç esquerre i un ram de lliris a la mà dreta. Aquesta festa és molt volguda per al poble de Villalonga i sempre n'hi ha molta participació. I per descomptat, una part important de la participació en la festa és la de les Majoraleses 2022, un grup de dones que estan a càrrec de tindre cura de la Mare de Déu de la Font i de la capella on es guarda i de fer la festa de la patrona que es celebra cada 17 d'agost i també ara, a l'octubre. Nosaltres hauríem d'haver entrat en agost, però com estaven repetint ja estaven dins. I ara acompanyem les festes de la Mare de Déu. I res, nosaltres la nostra feina és acompanyar a la Mare de Déu sempre que ix, sempre. Ara acompanyem, fem el trasllat, anem a missa i després en l'esprà el mateix. Ens arrepleguen, venim ací i acompanyem a la Mare de Déu en la processó. Així que a muscles dels portadors, la Mare de Déu de la Font ix de la capella i acompanyada de les seues inseparables majoraleses, les autoritats eclesiàstiques i polítiques i poble en general, la imatge custodiada per dos àngels arriba a la parròquia dels Sants Reis, on romandrà fins a boqueta nit, quan tindrà lloc la solemne processó. I avui estem a la festa principal, el Dia de la Mare de la Font, que així es celebra en octubre, que és quan són les festes patronals. Encara que també el 10 d'agost la celebrem, que és el dia que recordem el miracle de la font, quan ella va ser posada damunt de la roca on havia una font que s'havia secat i va tornar a brollar. Al so de la banda de música i el del repic i volteig de campanes, la imatge decorada amb flors i amb la totalitat dels fanals encesos i jara de l'església i novament a muscles de la colla de portadors i portadores per a presentar-se davant d'un poble que l'espera per a processionar amb ella. Una multitud de fidels l'acompanya en aquest recorregut, disposats en dues files i amb ciris a les mans com a senyal de fe i devoció. Grans i menuts guarden silenci en aquest acte carregat de solemnitat. Esta és un poc llarga, passa per una gran part dels carrers del poble, la gent està esperant que passi la seva patrona per davant de sa casa, obrin les portes, encenen les llums, pengen les banderes, la veritat és que és una processó molt emotiva. No falta cap representant de les festes patronals de Villalonga, els festers de 18 anys de la Divina Aurora, les majoraleses amb teula i mantilla negra, ni la corporació municipal deixen sola la seva apreciada Mare de Déu. Recorre tots el que eren els antics tres pobles de la part central de Vilallonga, que és la Font, Cais i l'Alcúdia. I és la processó més llarga, on participa més gent de devoció i on ve molta gent d'ofrenes. També va un representant del record de la família que trobà la imatge, que era Senent Pla, i va també en la processó. I és, considerem, el dia principal del poble en quant a devoció i en quant a aproximar-se a la devoció a la Mare de Déu. I torna a la seva capella, on el dimarts començarem la novena fins al dia 23. Però abans, el dia 21 d'octubre, tindrà lloc la romeria. Anem el dissabte de matí a la troballa, al lloc on se va trobar, que és en el racó del Duc, en el primer tramo del racó, on Senent Pla va trobar una caixeta on dins estava aquesta imatge xicoteta i la va portar a sa casa. D'ahir comença la tradició. Una tradició que any rere any es fa gran a Villalonga i que ja escalfa motors per a que la de l'any que ve siga igual d'especial i participativa que aquesta, amb la que es posa el punt i final a les festes patronals de la localitat.